Adisas Braimunde e Mercesfla per la vostra presenza su questo cadeno. Ieri anem fa la primiero video dell'anno 2021. Sui super content come de costume. Pramu che sei aquí e pramu che anem començar un anno novello. Del meu costat vos desiri un bel anno 2021 e speri che sarà fatto de gioia, d'allegria, de scambis, de riscontres e mai che mai di una buona santat. És la causa mai importante. Speri també que avès pres de bones resolucions, s'és pas encara el cas, n'hi ha una per vosaltres. Vos podeu abonar 3 a la cadena meva e activar la campaneta per mancar pas res de les videos que suia preparar. E ça vos pot dir que suia preparar un fin de contingut novel. Vos dai sempre la sorpresa perquè m'agradaria de fer les causes lentament, video per video. Vos informi que se us agrada podeu també sostenere la cadena su www.tipeee.com. És pas obligatori, fas això que voleu, ma s'ho podeu fer, seria superpla. Estimats amics, un gan és la primera annada que anem passar a massa. Sui super content e, com he començat a me parlar, he preparat de continguts novells. E veleu que serai acompanyat. Acots, premo que m'agradaria de crear una dinàmica sur la cadena e pas sonque de fa de causes sol. En esperant, ieri anem acabar el nostre cicle consonantic. E serà una video importante premo que serà l'abans-darriere que serà consagrado a la pronunciació de l'occità. En la video venente anem treballar su l'accentuació de l'occità lengo-d'ossià. E après que haurem oficialment acabat de parlar de la pronunciació e podem començar a parlar de la gramàtica. Com l'altre cop, podeu trobar dins la descripció d'aquest video la correcció de l'exercici que vos veieri a la fi de la video precedent. E, de seguir, a la fi d'aquest video hi haurà també un exercici per practicar un poc la llengua. Estimats amics, sent en 2021, me disi Gabriel e sa aquesta introducció a la llengua occitana. A la vez. Arro que sabes così se disun individualment les consonantes de l'alfabet occità, anem veure così se poden apariar entre elles. En l'escriptura de la llengua occitana arriba sovint que almenys dues consonantes se seguisquen dins una mateixa expressió. Saitzus se troben les parelles mai emplegades. De segur, n'hi ha força mai. Mas aquestes són les mai importants i recurrents de la llengua. Són essencials de conèixer per mestrejar correctament la lectura i la pronunciació de l'occità. Precisi també que en llengua d'ossià el doblement de les consonantes s'emplega a l'escrit únicament si se pot usar a l'oral. Per exemple, dins sol·licitació. Sol·licitació. Ausissez la L doble? Sol·licitació. Esquerra. Esquerra. Annado. Annado. Insistissent tot su la consonante doblado. Si hi ha pas insistència, vol dir que la consonante és sola. És el cas mai expandit en occità. La S doble indica el so S, quan se troba entre dues vocals, com en francès, en català, en portuguès o en italià. Parèixer. Expressió. Passar.
Ho avem vist in pau mai leu, se la eso intervocalico es unico, fa lo su zzz. Come dins musico. Espera co che la dublan, per pas s'enganar de pronunciació a la lectura. Zzz. Aquestes digrafes se dis un parier. Ch o G. Vilatge. Coratjós. Paratge. Jutjar. Ma según los locutors pot arribar que, como la G o la G soletos, son ditzes ts. Vilatze. Coratjós. Parratze. Zutzar. Vos daisí en descripció lo ligand in pulido canzoncitano que los pronuncio come acá, se vos interessa. Hi ha una versió subtitulado en francès, una versió en català i una versió en portuguès. Aquí un digrafe emblemàtic de la bella lengua occitana. Acá, com en portuguès, se dit lie. Lie. És un su que ha pla d'equivalències dins les altres llengües europeus. Fora el portuguès lo retroben en italià, en espanyol, en català o en croat. Fuelio. Fuelio. Treballar. Treballar. Acolliment. Acolliment. De pla remarcar que, según los locutors, se pot dire també je, com en francès. En posició final se dit com un oel. L. Biel. Mil. Aparell. Un mot interessant per encapar la pronunciació d'aquest digrafe és el verb treballar. A l'infinitiu, a tal com din totes les formes conjugadas, dicen lie, amb un oelo palatalizado. Treballar. Treballi. Treballios. Treballion. Ma quan és a la fi, lo dicen pla com un oelo. Un trabal. Un trabal. Per exemple, en aquesta frase vesem pla la diferència. Lo meu fill traballo. Lo meu fill traballo. Aquí un altre digrafe emblemàtic de l'occità. Aquest se dit nie. Nie. Com lo precedent en equivalència perfecta en portuguès, ma també en francès, en italià, en espanyol i en català. Campagno. Senyal. Nyaka. En posició final fa lo su n. Castan. Besun. Sen. Acá se pronuncia ts. Prets. Dets. Parlats. Però cal notar che sono din la vida forse mai come no eso è piezzato. S.
pres, des, parlas. Aquell d'aquí és un trapelo, però mu que lo volem pronunciar com en català o en francès. X. Ma la veritat és que se dit spuleu com la C doblado. Ts. Amics. Grets. Químics. En posició finalo, un P seguido di un S nos dona també lo su ts. Cots. Sinazzi. Gruts. La mateixa part del temps, acò se diz en destriant pla B la M de la P. Como dins important o completo. Un taus exemplar un destacament de la M e de la P. Important. Pamens, quand se trabo davant certos consonantos, como la S o la T, se pot dire como se fuguese pas qu'uno eno. Tens. Tentació. Prontoment. Un taus dicen pas la P. De més general, en occitan, hi ha una tendència a reemplaçar los sus un pau redes per un doublement del segundo consonanto. Per exemple, currette, leturo. Un taus dicen pla l'insistenza sulla segundo consonanto sottolineato. Currette. Leturo. Espallo. Rullà. Ilo. Dissate. Semmano. Tentatù. A tal, aquest digrafe es dits com si fuguese un eno duplo. N. S'accís ni d'un gn, com en espanyol, ni d'un nie, com en francès i en italià. Innurrar. Innurrar. Magnétique. Magnétique. Diagnostic. Diagnostic. E acò nos mena directament cap al fenomen que volia parlar just abans de clavar aquest leiçú. L'assimilació consonantica. Avès remarcat que, dins mots ocitans, quan dues consonantos se troben a costat, com dins els exemples que venen de veure, la segunda se pronuncia duplo e la primera es pa mallausido. E bé, entre dos mots és exactament so mateix. La consonanto inicial del segon assorbís la final del primer. M'expliqui. Aquesta frase, per exemple, se dit es partì lo dissabte sulla ruta del costat de la mar. Se la disi un poc menys aviat, podés ausir que hi ha de consonantos finalos que normalment deurien ser sonoros, ma que, aquí, venen mudos. La T, la S e l'altro T. Es partì lo dissabte sulla ruta del costat de la mar. Acò, justament, és un cas d'assimilació consonantica. Gairebé cada cop que un mot s'acaba per una consonanta i que el mot que seguís comença també per una consonanta, la primera és absorbida per la segunda.
és partit lo dissabte sulla ruta del costat de la mar. De faig, seria pas una falta de les dire, e seria perfettament possible d'ausir és partit lo dissabte sulla ruta del costat de la mar. Ma és complicat. E com és complicat, se fa menys. E aquò ho podes verificar també amb les vocalos. Quan un mot s'acaba per una vocalo e que el mot que seguís comença també per una vocalo, la primera se fa mudo. Come can disi? Come aquò. Entrelos. Aquel istorio. Un ostalario. Come aquò. Entrelos. Aquel istorio. Un ostalario. Estimats amics, va aquí per vell. Us anuncio amb plaer que n'hagués oficialment acabat amb la pronunciació de l'alfabet occità. Osco. Osco e mercès pla d'haver seguit els vídeos fins ara. Dins la llista subvenent, nos interessarem a l'accentuació de l'occità lengo-d'ossià, valent a dire so que li dona tota la seva musicalitat. En esperant, va aquí un exercici que mescla totes les regles que hem vistos fins ara. És un poc complicat, ma soy segur que ho podes fer. Estimats amics, Eri Gabriel e vos disi. Adeu!